la JR. Com a mi, si no t'agrada. No sé, jo és que mai he dit JR. I jo? Deixa, ja l'escric jo. No, ara ho faig jo. Puc llegir els missatges per veure què li tiro. No, no ho facis. Bé, bé. Bé, que no te decideixes. Que ja t'he dit que triïs tu, que a mi m'és igual. Però saps què t'he dit? Que ens seurem aquí. Aquí? Sí, per què no? És que aquí enmig del carrer ens veu tothom i no sé. No passa res, no està brut. És que em vol por romàntic. Ui, no me diguis que ets classi romàntic perquè no se suport. Buah, que va, zero romàntic, zero. Ja. Tens nòvia, no? Nòvia, jo, que va. Nen, deixa'm llegir el que li estàs escrivint. No, no siguis pesada. Espera. No l'invites sense que jo ho llegeixi abans. Que sí. No m'enfini un pat. I doncs per què me manes que t'ho sigui jo? Va, calla i escriu. Besos en el final. No, és